tota aquesta obra, diguem, de la Mariona, tota l'obra de la fanfarra feta per la Mariona, però en el seu temps, diguem, portada a terme com a diferents obres teatrals de la fanfarra com a grup, més l'obra concreta que la Mariona va elaborar a partir del 95, entre el 95 i el 2005, ja sola, en solitari, es troba en un magnífic espai que és el Museu de Tolosa, el Tòpic de Tolosa. Tolosa és una ciutat amb tradició titellaire, perquè allà s'hi celebra anualment un festival, el Tirijai, i de cop amb l'iniciativa del Miguel i la Idoia neix aquest museu. Miguel i Idoia suposo que tenien inicialment una petita col·lecció quasi personal dels anys que feia que relacionaven amb el món dels titelles, i a partir de veure la possibilitat de muntar en un espai magnífic, que és una antiga presó en realitat de la ciutat, és un edifici com neoclàssic molt especial que està en una plaça porxada, decideixen, i es decideix amb un pressupost de l'Ajuntament, de la Diputació i d'Europa també, tirar endavant la construcció d'un espai museístic per titelles. Llavors, aquest espai se sabia segur que s'ompliria, perquè evidentment quan van començar a fer la crida van començar a aparèixer titelles de tot arreu, i hi ha titelles de tot el món. I van tenir, amb la mort de la Mariona, tenen ells l'especial interès, i són ells que realment ens venen a buscar, en aquest cas a l'Octavi i en el Toni, i els hi plantegen el fet, sobretot a l'Octavi, de que sí està d'acord amb que l'obra de la Mariona globalment s'instal·lin allà dintre. Es va veure que la iniciativa era prou seriosa i que estaria realment molt ben feta, hi ha una col·laboració de gent d'arquitectura efímera, d'arquitectura, hi ha el Dani Freixa que col·labora amb l'arquitectura, diguem, d'interna del museu, és impecable, és a dir, jo no he vist masses museus de titelles, però sí que he vist molts museus d'altres coses, i realment és impecable com a museu, i en allí podem trobar això, fent un recorregut per tots els titelles del món, de tant en tant els que reconeixem lògicament l'obra de la Mariona i de la fanfarra, anem veient això, mira, això era de les obres del Malik a Nova York, això és i vas veient tot el recorregut fins a arribar també a la zona en la que jo ja conec més directament, que és allí on hi ha les obres relacionades amb aquesta l'última etapa de la Mariona, des del 95 al 2005. I hi ha una diferència important, és a dir, els materials, com he llegit en altres llocs, i això ho recullo una mica també del Toni, de la noblesa, del Toni Rombau, de la noblesa dels materials inicials, el fang, que la Mariona era una gran, jo crec, modeladora, diguem, en fang, d'aquelles cares que a mi m'impressionen sempre que les veig, unes cares bastant grans, una cosa així, de diferents, que comencen inclús com obres independents que no eren encara ni de titelles, eren com caps que estaven destinats a ser això, caps de fang, no? Després, posteriorment, els caps ja integrats en els titelles, dels primers titelles de l'etapa de Portugal o de l'etapa de quan es comencen aquí a la plaça del Pi, tot allò que era una cosa molt elaborada amb un material molt noble, passem al maixer, fusta, i al final potser cada vegada la Mariona els materials són menys nobles, però en canvi el contingut segueix sent igual d'interessant. Els materials finals eren més el maixer, o inclús en el cas de la Sofia, inclús nosaltres la Mariona fa el motlle amb maixer i existeix i es gira amb aquest motlle durant un temps, però després es fa una cosa de silicona que la Mariona no la fa, simplement la supervisa. És a dir, que ja hi ha un altre tipus de tractament. Abans havíem parlat del peluix, utilitzar coses del mercat per fer titelles, o d'altres elements com són la roba. És a dir, que potser en aquest sentit va perdre aquest concepte de titella clàssic ben fet, però va anar guanyant o va anar mantenint aquella creativitat que ja tenia des de l'origen. Aquest és el catàleg de l'exposició feta al Tòpic, el Tòpic de Tolosa, feta ara fa el mes de... va acabar a mitjans de maig de 2013, o de març, perdó, de 2013, i aquesta exposició que es va fer en un espai a part que tenen ells, a la sala de temporals, diguem, d'exposicions temporals, i que van canviant-les cada 3-4 mesos, i van fer una exposició destinada exclusivament a la Mariona, a les construccions de la Mariona. Evidentment incloïa l'etapa fanfarra i l'etapa en solitari. I allí, d'alguna manera, realment, a part de ser un espai magnífic, és el que a mi m'agrada, els espais que concentren tota l'atenció, perquè tot està en negre, tenen unes peanes negres, l'únic que es veu realment, bàsicament, en aquests espais són els titelles, que és el que s'ha de veure. O sigui, no hi ha massa escenografia al voltant. En aquest cas n'hi havia una, que era l'escenari, diguem, el marc de la Reina Blanca, que és una tela pintada,
aquest sí que era un detall escenogràfic, però tot l'altre eren els titelles molt ben il·luminats, molt ben treballats, molt ben cuidats per la gent del tòpic i un espai destinat, una mena d'U independent que vam intentar elaborar entre el Menchero, José Menchero i jo, que era a l'espai de l'etapa final, del 95 al 2005, en què hi havia tots els titelles i fins i tot en aquest cas petites escenografies i un parell de vídeos, un parell de pantalles en què es veia una rutina repetida de dos personatges, com un element més escenogràfic. I realment això ha sigut un detall molt important per part del Miguel i la Idoia, perquè realment era una manera també d'enaltir el pes que té el material que té el Museu de la Mariona Masgrau. No tenen tant material, em temo, que de ningú. O sigui, tenen material de molts llocs del món i en gran quantitat, però d'un sol autor, d'una creadora concreta, d'un creador, és potser del que tenen més material. I realment era molt interessant de veure-ho, fins i tot per mi que el coneixia, no? I el catàleg realment és un catàleg molt maco com a llibre, inclús hi ha uns textos elaborats pel Rafael Medlikovic, que va treballar, i pel Toni Rumbau. El Toni va treballar a l'etapa inicial de la fanfarra en el catàleg i el Rafael va treballar a la segona etapa. I realment jo penso que el fan una peça interessant. I la foto aquesta, que és la Mariona, la que heu vist al principi, que és la Mariona pintant, que és una Mariona que potser va ser coneguda solament per la gent del voltant com a pintora, però que sí que havia dedicat des del 2003-2004, va començar realment a pintar, sempre havia dibuixat i fet petites coses, però pintura allò amb acrílic, en aquest cas que treballava amb acrílic, sobre un suport d'acetats, és a dir, transparent, i per tant pintava del revés i es veia del dret, i que és un suport complex, és de tractar i d'emmarcar i que no saps massa què fer, però que són quadres realment d'una intensitat i d'una força molt semblant, com és lògic, a tota la manera de fer de la Mariona ja en la seva trajectòria, com a titellaire, és a dir, les cares et recorden cares que ja has vist en els titelles, i són coses, jo penso que és una obra bastant interessant. Hi ha una vuitantena de quadres, i aquests quadres ens agradaria algun dia que es veiessin, i potser seria interessant veure'n alguns ara, però de fet la Mariona no es considera tampoc una pintora experta. El que passa com que tot el que feia la Mariona tenia aquest toc de creativitat extrema, jo penso que també els seus quadres s'endevina darrere d'allò una capacitat, una voluntat de transmetre coses que s'evidencia molt, és a dir, que és molt clara, que tenen força, que tenen tendresa, sobretot. Hi ha una tendresa molt profunda amb les dones que surten, sobretot.